25 anys després d'haver recuperat en part el nostre autogovern, les valencianes i els valencians continuem escoltant el so de l'exprimidora. Durant aquest temps hem votat totes les opcions possibles i res pareix haver canviat. Continuem governats per polítics que pensen més en el seu propi partit que en el que necessita el nostre poble per a desenrotllar-se, créixer i progressar. Nosaltres te proposem una aventura. Si sempre has votat els mateixos, ara tens l'oportunitat de contribuir a crear un nou projecte de futur. Un projecte valencià, sense més aspiracions ni motivació que la pàtria valenciana. Sigues infidel. Vota Units per València. Perquè tot pot canviar.